Els equips de la Mare de Déu és un moviment d'espiritualitat conjugal que ha complert a Menorca 50 anys. Cada any inicien el curs amb una trobada inicial en la qual tots els matrimonis integrants del moviment hi participen. L'objectiu principal d'aquesta trobada d'inici de curs és que els equips de la Mare de Déu són equips de matrimonis que es troben un poc en el seu aire durant tot el curs, tenen les seves trobades de formació i de reunió, però d'inici de curs, final de curs i segons quines activitats de formació, el que fem és juntar-nos tots els equips per poder treure una xerrada de formativa o de caràcter religiós que ens pugui servir a tots, tant durant el curs com no. Per tant, plantegem els objectius inicials que es voldran treure en aquest curs. És un poc el tret de sortida per poder començar a fer activitats en tots els nivells dels equips de la Mare de Déu. És una manera també de trobar-nos totes les famílies, amb els al·lots, amb els nets, que ja en tenim, i caminem el nou curs, com diu en Tolo, que sol venir sempre un ponent que ens posa un poc les piles del curs. Bueno, los equipos de Nuestra Señora empezaron en Francia, lo fundó un sacerdote francés, Henri Caffarel, en el año 1939 y se extendió por todo el mundo y ahora mismo pues somos más de 15.000 equipos repartidos por los 5 continentes. La realidad de España ahora mismo es un momento difícil, pero nosotros lo tenemos con mucho optimismo porque estamos intentando pues, que los equipos lleguen a cuantos matrimonios puedan estar interesados. Bueno, pues nosotros que seguimos insistiendo en la idea de que todos los matrimonios católicos de España conozcan los equipos y se unan a ellos si les interesa, ¿no? Nuestra idea es que nadie deje de pertenecer a los equipos porque no los conozcan y entonces hemos puesto en marcha una campaña de escapada para 3 en que invitamos a matrimonios que no son de los equipos para que nos conozcan en un día en el que se encuentren ellos juntos con el Señor. Pues muy fácilmente a través de internet tenemos una página web que es Equipos de Nuestra Señora y allí pueden ver perfectamente dónde hay equipos, quiénes son las personas de contacto y las actividades que hacemos. Y también pues canal de YouTube, Facebook, en fin, todo lo que son las redes sociales. A la trobada d'aquest any es va tractar el tema de com ens afecta a tots l'arribada de tants d'immigrants a les nostres costes. Hi ha una paradoxa entre una posició de l'Iglesi molt favorable a l'acollida d'immigrants, és cosa que està a la doctrina social de l'Iglesi, i unes resistències fortes dels fidels catòlics a l'acollida d'immigrants. El que he tractat de transmetre són els fonaments bíblics de les resistències i també de l'acollida i què va ser el que va fer que el bon Jesús passés de resistències, diguem, en els estrangers en aquest esperit d'acollida. I també com l'Iglesi està present allà on hi ha persones amb més dificultat i com fa feina també per una societat ben integrada. L'espiritualitat dels equips de la Mare de Déu consisteixen en una sèrie d'eines per tenir cura de l'espiritualitat conjugal, perquè a un matrimoni, home i dona, pugui viure plegats la fe i puguin créixer la vida espiritual, no únicament en l'escolta personal de la paraula de Déu o la pregària personal, sinó l'oració com a matrimoni, l'oració també en la família i també aquesta comunicació fonda d'home i dona, d'espòs i esposa en el Senyor. Hem vengut a l'inici de curs d'aquí dels equips de la Mare de Déu, de la regió de Catalunya i Menorca, perquè com a equip de Mallorca estem englobats en aquesta regió i som l'únic equip que hi ha a Mallorca i la nostra intenció és donar a conèixer a Mallorca els equips de la Mare de Déu per no ser l'únic equip. Bé, per nosaltres ha estat un gran regalo, sobretot per ens involucrar més en la comunitat cristiana i
conèixer molta de gent, molta de grans persones i un moviment que estira. D'aquesta manera, els equips de la Mare de Déu de Menorca dona per iniciat un nou curs que es centrarà aquest any amb el tema sobre l'Eucaristia. Els grups parteixen amb les piles carregades disposats a dur a terme els objectius del moviment.